com estructurar la presentació de la meva startup. Inici, estructura i desenllaç, sobretot impactant a l'inici i al final. I com controlar els nervis? Pensa que allò és una oportunitat per tu i que si ho fas bé et pot canviar la vida. És bo fer servir un PowerPoint? Tot el que ajudi a que el cervell entengui millor el teu missatge, benvingut sigui. Què voldrà escoltar un inversor de la presentació de la meva startup? Que tens experiència en el sector, que el projecte és viable, econòmicament parlant, escalable i que darrere hi ha persones preparades per portar-lo a terme. És bo un relat en una presentació? Sí, perquè genera record i impacte. Tot això que generi record, perfecte. I com acabo el meu pitch? Sempre amb alguna cosa que impacti, amb dades de mercat que avalin la teva teoria. El podcast d'EmprenCat. Escolta, inspira't, emprèn.